Hola, jo sóc la Sara, sóc italiana i vaig estudiar a l'Universitat de València i he tornat en aquesta ciutat perquè m'he enamorat i també no és la meva primera vegada en el Tastallengües, que és un event molt xulo on es tasten plats de tot el món i on es coneixen gent de tot el món i es intercanvien llengües i doncs anem a conèixer gent. Ara pugem perquè hi ha una xerrada sobre el valencià, la llengua que es parla a València. Anem. Ací has de posar el teu nom, ací les llengües que t'agradaria practicar i ací, en canvi, les llengües en les que ofereixes conversa. Ara posa el meu nom, les llengües. Em pots dar un plat, per favor? Clar que sí, Mònica. I gràcies. De res. Que bo! Do you like it? Very nice. Muy bien. Muy bien, muy bien. No havia vingut mai i l'ambient que n'hi ha i tot està molt enmuntat. Sí. Jo parlo valencià, castellà i italià, perquè vaig estar d'Erasmus a Itàlia. On? A Pisa. Que jo soc de Toscana. Ich spreche ein bisschen Deutsch. I'm from Argentina, Turkey, from Poland, Armenia and Poland again. Plurilingüismo. Definitely. Parla molte lingue. Allora, se volete, if you want, I can give you Italian classes. Okay. Que m'heu passat superbé, ens veiem en la següent edició. Adeu!